Aquest és un missatge de les persones que estimem el vi català. Ara tots haurem de donar-nos suport. Perquè el territori ens necessita. I nosaltres necessitem el territori. Que sempre ha estat el motor de Catalunya. I ara també ha de ser fort. I sostenible. Hem de ser un tracte. Trieu vi català. I el farem cada dia millor. Trieu productes de proximitat. I cada dia seran de més qualitat. Fer país és construir aquest retorn. Fem del nostre el primer mercat. Fem, més gran encara, el vi català. Ara, més que mai. Volem seguir acompanyant-vos. Us volem fer costat en la vostra tria. Brindem per vosaltres i pels cellers. Brinda tu també amb vi català. Ara sí que toca vi català. Salut!